El cap de l'oposició al Parlament de Catalunya i primer secretari del PSC, Salvador Illa, ha visitat este matí les Terres de l'Ebre per fer una crida a la mobilització i concentració del vot davant d'unes eleccions que assegura que són molt delicades i transcendents. Ha denunciat que el candidat del Partit Popular no doni la cara i assegura que el PSOE és l'única formació política que pot frenar Feijóo. Ni Catalunya ni Espanya es mereixen un president que no doni la cara i que no digui la veritat ni sigui que va. No? I Feijóo vam veure que és l'home absent, que no dona la cara, que no hi és, no? I que deixa, en fi, que no té un respecte per la veritat, que menteix, no? Davant d'un Pedro Sánchez que va en els debats, que contrasta el seu programa electoral i que diu les coses tal com són, que diu la veritat. Aquest diumenge vinent, que tothom s'expressi, que tothom amb tota llibertat doncs expressi la seva opinió escollint la papereta que més s'adecui a la seva manera de pensar. No? Una apel·lació també molt explícita, ja va vinc fent aquests darrers dies, a la concentració del vot. No? Aquesta elecció és una elecció molt dedicada, molt transcendent, no? I crec que és moment que Catalunya també, les Terres de l'Ebre, en reunint amb veu clara, contundent, ja hi ha una remuntada i es tracta de fer la remuntada ben feta. Quin preu té la convivència? Quin preu té el progrés? No? Això és el que hi ha en joc. No? Nosaltres crec que hem donat mostres a la meva formació política i a Catalunya, no? Doncs de sempre estar disposats a enraonar. Ens hagués agradat que també s'hagués obert un diàleg entre catalans que no s'ha obert, però en fi, ara no és això el que és rellevant. Ara el rellevant és que el que està en joc és la convivència i el progrés, i això des del meu punt de vista no té preu.